un pare digui, pues se n'anem tots allà i tots a treballar junts i ja se n'eixirem tots junts. Això era antes de la guerra, antes que esclatara la guerra. Mm. I se n'anaren i allí era el paraíso. Mm. El paraíso, els dos camps de tarongers i després feren un horta. Sí, i estava al costat, diguem, és el camí de la Reba. Al costat, no molt lluny del motor. Sí, el motor de... Està I... per una banda, està el motor de 68, que diguem, el de la Reba, Aixina. L'altre el motor de Marcos. Aixina. I la, els camps estan a mà esquerra i el motor a mà dreta. I pues, allí... I allí estava la caseta i vivia. Allí estava la caseta. Però la caseta ja no està, i la caseta no. Desaparegué. Ah, però això està... Això és la meva història, sí. La més pesada. I pues, allí estàvem i vivíem fantàstic. El pare feia horta i mon tio, era molt treballador i el pare, i feien horta i jo, ja ho dic, estava de lo més bé allí, entre les frutes, les taronges, les frutes i les verdures de l'horta. I la mare anava i teníem gallines, teníem un cavallet i teníem una tartana. I en la tartana pues, la mare agarrava les hortalisses i venia al poble a vendre-les en Matia Roseta. Matia Roseta no venia a vendre, era més pronta ma mare. I se n'anava, les gallines teníem ous, i se n'anava a València a vendre ous. Mm. I venia el foc, i en tot això pues, passàvem de lo més bé. Normal. I anàreu on anàreu? De València on passàvem? I de València a coneixíem a unes persones republicanes que justament quan el llibre, fèrem el llibre i fèrem una festa així en el poble, estava encara les dues xiques, que hi havia dues xiquetes on anàrem, i de la meva edat, jo jugava en elles i aixina, i ara s'han mort, però entonces encara vivien i encara ens fèrem una foto juntes i tot. I anàrem allí al Tibidabo. Primer a Barcelona, dins de Barcelona, després no. I jo em tenia molta por i anàrem al Tibidabo, a d'altres republicans. I mon pare caigué molt mal d'un quixal, tingué un fleco i no podíem cuidar-lo, perquè no podíem anar a farmàcia, no podíem cuidar-lo. Estàvem amagats. Quan venia una persona, me posàvem al llit. I me posàvem allà, i tu, torres. I home, jo no tenia por. Perquè estava mon pare i ma mare, quan estic contestant, ton pare i ma mare ho salven tot. Mm-hmm. Puesto que estaven ells, no podia arribar-me res, i pensava jo. Però allí ho passaren molt mal, primer cosa, i el pare en 40 de calentura, 41, i una nit li diu, José, li diuen, s'ha mort, li diu a ma mare, Elena, el Pepe és mort, està morint-se, i ma mare diu, ja ho sé, José, ja ho sé. Però no t'apures, no t'apures que si ve la cosa l'enterrarem en el corral. I jo que jugava en el corral en les altres xiquetes, jo no volia jugar en el corral allí, me feia por. No me feia por la mort, quan tens 5 anys no saps el que és la mort. És una ausència, però, i tu creus que la persona va tornar. Però el que me feia por és que xafàvem allí. Mm-hmm. Jo dic, ja no jugo en el corral, me dient tu, i la xiqueta és molt tonta, ara no vol més jugar en el... Bueno, així no. I d'ahí... Tenies aprensió. Tenia aprensió a xafar. I jo dic, ma mare diu que l'enterrarem en el corral. Bueno, i d'ahí passàveu a... I d'ahí anàvem en un autobús... Per la frontera o per... De València... Per muntanyes, per frontera... De València a Barcelona en el tren, me'n recordo molt bé. I en el tren la gent cantava cara al sol con la camisa negra, ja ho sabràs? Sí, sí, sí. Que tu bordasses rojo aquí. Sí, sí, sí. I ma mare me deia, canta, cantas Martina, filleta, canta, Nieves, canta Nieves. I jo cantava. I passava un soldat i me digué, ai, mira que guapeta eres. I com te diuen? Nieves Campos. Oh, molt bé, molt bé. Canta, canta. Bien. I així arribarem a Barcelona, mon pare se posa bo, de seguida, en altres papers falsos, per a la frontera. I arribarem prop de la frontera, el poble no me'n recordo quin era, però prop de la frontera. Era, i d'allí se n'anaren a peu, en els diners, en els papers falsos, se n'anaren a peu a la... A la muntanya. Quan arriba a França, la dona que mos cobijava, és que era la dona, marit i muller,
I la patrona diu, vaig ocupar-me jo d'esta xiqueta, però té una cara d'espanyola que no pot en ella. I de la manera que l'heu vestit, espanyola, i això, jo no puc dur-la a l'escola de la manera que va. Que en seguida diran que és una espanyola, i li diran espanyola de merda. Me ho diuen igual, eh? Però, bueno. I jo veia que aquesta dona tenia interès en que jo sigui. I me diu, com te diuen? A veure. I jo dic, ah, ara li preguntaré a ma mare. I me n'anir a ma mare que feia la plotxa, no sé com se diu, els plats, ella llevava els plats. Jo dic, ara com me diuen, mare? Diu, és Valdina, com te posarem, ara ja està, tot això era perquè no mos trobem. Nosaltres no hem estat expulsats, ells ni a les Campos i els altres, nosaltres no. Ara te diuen, és Valdina, el teu nom, i jo més ho farà, vaig, jo dic, a mi me diuen, és Valdina. Com? Com te diuen? Jo dic, és Martina, així no de veritat. I diu, és, com, és, ma, és, ma. Diu, això és molt lleig. I molt espanyol, això ni pensar-ho, això ni pensar-ho. Tu no pots dir-te espanyol. I per què? I dic, jo trobava bonico. I em diu, per què no? Perquè això és molt espanyol i no. Ton pare m'ha dit que teniu camps de taronges. Doncs te van a dir Clementina. Clementina és una taronxeta i te va molt bé, i això és molt francès. Ara te diuen Clementina, com que això és Clementina, ho oblides per complet. Jo dic, ja va, la volta que tingueu. Ja, jo dic, doncs així, fan com allà. Ja no tinc que dir més Martina. I tots els diplomes, tota la meva escolaritat, tot és Clementino Chassin, Clementino Chassin. Me diuen Clementino Chassin tots els vells.